Què tal, enganxats? Avui assistirem a la presentació de la segona temporada de Nit i Dia i també veurem un tros del rodatge d'aquesta segona temporada. Un cop acabi tot això estarem amb actors i actrius protagonistes de la primera temporada, com la Clara Segura, que interpreta el personatge de la metge forense Sara Grau, i també amb noves incorporacions a la segona temporada, com els actors Josep Maria Pou, recent guardonat amb el Gaudí d'Honor, o Peter Vives. Vinga, ens hi acompanyeu? Doncs estem amb Peter Vives, que en aquesta segona temporada de Nit i Dia interpretarà el personatge de Damià Camps i ha estat el protagonista, Peter, de l'escena que hem pogut veure allà, que estaves en el llit. Sí. Explica'ns una mica de què anirà el teu personatge, si ens pots avançar alguna cosa. Poc puc avançar, però tinc una relació amb una dona més gran que jo, que la fa l'encantadora Lluïsa Mallol. Ella fa el personatge de Joana, que és una dona, ja ho veureu, bastant fosca. I res, tinc aquest increïble estudi que me l'ha posat ella, tinc exposicions a Zuric, a París, les coses em van molt bé, però tot és gràcies a ella, no? Ja descobrirem com m'utilitza i aleshores el meu personatge està en un procés així com que s'està trobant ell mateix, s'enamora de la Mar Ulldemolins, una noia més jove, i aquest punt del graduado, no? El hombre entre dos mujeres. Però... També tens una part fosca? Tots els personatges, no? Nit i Dia juguen amb... Sí, jo crec que és com molts casos, no? Són gent clara, normal, són dia, però que amb circumstàncies de nit i portades en situacions fosques. Tot depèn de com es miri. Llavors la sèrie et porta a mirar coses que són nit i dia, però clar, tots tenim una part fosca. No? Quan vas veure la primera temporada, t'esperaves ser un dels protagonistes d'aquesta segona? Com vas rebre l'encàrrec aquest? És una de les coses que més em va alegrar. O sigui, jo havia vist aquesta primera temporada de Nit i Dia l'any passat i vaig flipar. O sigui, era com, tio, quins actorassos, no? Clara Segura, Pablo Derqui... Uah, quina factura, o sigui, era una sèrie com molt internacional i pensava jo aquí, quan han reunit lo millor, vaig quedar molt encantat amb aquesta temporada i vaig pensar, tant de bo hagués pogut ser-hi, saps, en aquesta temporada. I mira, ara han fet la segona i encantat, o sigui, molt content, molt content. Molt bé, doncs Peter, moltes gràcies per estar amb nosaltres i et gaudirem i et veurem a Nit i Dia. Estem amb Josep Maria Pou, recent guardonat amb el Gaudí d'Honor i que s'incorpora a la segona temporada de Nit i Dia. Josep Maria, quin serà aquest nou personatge a la sèrie de Nit i Dia? Què ens pots avançar? Us puc avançar que si jo estic fent ara la segona temporada de Nit i Dia és per dues coses. En primer lloc, perquè vaig ser espectador de la primera temporada i em va flipar. Em va deixar flipat, em va semblar que era un dels millors productes que havia vist mai de televisió fets aquí a casa nostra. Aquest és un dels motius. I el segon, perquè quan em van trucar i em van dir si volia participar en la segona i em van donar a llegir només el primer episodi, vaig flipar encara molt més. Vull dir, sobretot perquè em van oferir un personatge que, puc dir-ho, és dels millors personatges, i mira que n'he tingut molts, aviat farà 50 anys d'ofici,
Jo crec que és dels 2 o 3 millors personatges que jo he tingut mai a les mans, sobretot en el món del cinema i la televisió. Què significa per Josep Maria Pou? Comentaves abans, des d'aquella sèrie d'Àngels i Sants, no tornaves a TV3. Què significa per Josep Maria Pou tornar amb una producció de TV3, és a dir, feta al nostre país? Home, no puc oblidar que vull dir, jo vaig venir a Catalunya per primera vegada a treballar cap allà l'any 90 i pico per fer Estació d'Enllaç. I Estació d'Enllaç em va vincular d'una manera molt especial, no només amb TV3, sinó amb el públic de Catalunya. Llavors vaig tenir l'oportunitat de fer a TV3 alguna TV Movie, amb molts premis, com Carles, Príncep de Viana o altres, i la sèrie Àngels i Sants, que tenia molt a veure també amb aquesta, d'alguna manera, no? Part fosca, mons que no estan massa clars i demés. I feia 14 anys, jo crec, des d'aquella sèrie que no havia fet res a TV3. M'agrada, lògicament, m'agrada treballar a casa, i m'agrada treballar a casa quan hi ha productes de categoria com aquests que justifiquen el que una pila de professionals hi posem el millor que sabem. Molt bé, doncs esperem gaudir de Josep Maria Pou en aquesta sèrie de Nit i Dia i aprofitem la benentesa per felicitar-te des d'Enganxats pel Premi Gaudí d'Honor. Moltes gràcies, us ho agraeixo, gràcies. Estem amb Clara Segura, que en aquesta segona temporada de Nit i Dia seguirà interpretant el personatge de Sara Grau. Clara, gràcies per estar amb nosaltres avui. Res. Què ens pots avançar de la Sara Grau en aquesta segona temporada de Nit i Dia? Què veurem de la metge forense? La veurem una mica menys forense que l'any passat, perquè hi ha una trama que la farà sortir una mica de la feina, i això també li portarà uns problemes a la feina, a nivell de feina, de gestió, perquè els companys diran, ei, què passa, no? I ella a vegades l'ha de dir alguna mentida, també. I això li complicarà bastant la vida. I com a Clara Segura, des de dins, en el rodatge, nosaltres som d'Enganxats. Què creus que farà enganxar Nit i Dia aquesta segona temporada als espectadors de TV3? Mira, jo crec que una de les coses que enganxa és que en aquest sentit és un superbravo pels guionistes, que no preveus el que passarà. O sigui, no dius, ja està, ella tal... I no, sempre hi ha algú que diu, no, hòstia, ara això, per què? I això a mi m'ha passat com a lectora dels capítols, inclús de trames que no són la meva. Sí que hi ha algunes coses que necessites, que la gent digui, va, no, sí, hombre, va, i passen, no? Sí. Però el thriller té alguna cosa que ha d'anar en contra del que l'espectador vol, perquè si no, no el faria estar enganxat, no? Doncs jo penso que d'alguna manera ens tindrà enganxats, i ens tindrà enganxats. Jo penso que la trama d'investigació mèdico-forense, això enganxa molt, en el sentit que van haver-hi assassinats. Torna a passar, jo crec que amb l'estructura de la temporada anterior, tu ja saps qui és l'assassí. La temporada anterior i aquesta són guante blanco, vull dir que són molt bons assassins i posen la feina molt difícil als forenses. Sí. Molt bé, doncs Clara, moltes gràcies i esperem gaudir d'aquesta segona temporada de Nit i Dia.